The morning breathes mist. Trees sigh in response to the rain that they had kissed. Va passar l'ahir. Va passar també l'avui. Se'n va la primavera. La llum del sol. Sobre la muntanya, oblida l'obscuritat. Mentre mira al cel, pensa en la meva mort. No tinc massa sort. Està arribant l'oscuritat del cel, la claror lunar. Fent zoom amb els ulls, desenfocant amb el cor, connectant del tot. Un mar molt tranquil, un vaixell a la deriva, la meva vida. Un soroll tranquil, és un vaixell que viatja, ones de platja. La nostra red, dos vincles units, foc i caliu.